Aquest any ho hem fet millor que l'any passat. L'any que ve podríem ampliar l'hort fins allà. Sí. T'agradaria quedar-te sempre aquí, oi? Sí. Però també m'agradaria recórrer tot el món. Estem bé aquí. Has vist quines cebes? Què deu haver estat? Surt fum. Anem a veure-ho? És lluny i se'ns farà fosc. Més val que hi anem demà. Anem a buscar els prismàtics? Que sigui això que ha caigut, ha cremat el bosc. Anem a veure què trobem. Thank you.
Ei! Què veus? Allà, una cosa que brilla. A veure? Sí. Però no es veu què és. Ei, aquí! Què deu ser? És metall. És clar, per això brillava amb el sol. Deu haver caigut de la nau o del que fos. No. Això no ha caigut. Aquí ni tan sols hi ha arribat el foc. Ho han deixat aquí. Qui pot haver estat? No ho sé. Més val que ens allunyem d'aquí. Sembla mort. Sí. I si no anava sol? L'hem de fer desaparèixer. Haurem de marxar d'aquí, oi? Sí. És perillós quedar-nos-hi. Tenim el tractor. T'agradaria quedar-te a la cova fins que acabi l'estiu? Sí, prou. Després? Després serà el moment de fer un viatge, no? Sí. Un llarg viatge.
creus que hi tornarem alguna altra vegada? Et sap greu deixar-ho, oi? Sí, però també tinc ganes de saber què ha passat lluny d'aquí. Potser la destrucció només ha estat parcial. I també queden altres supervivents, com nosaltres. Sí. Jo també tinc ganes de saber-ho. Va, Dida, que anem. Ara mirem les corretges. Tant de bo funcioni. Sí que funcionarà. Quan era petit m'agradaven molt els gips. Doncs mira, ara ja en tens un. Sí, però ara és diferent. Tu creus que arribarà a Barcelona? I tant. A Barcelona i allà on vulguem. Tu hi havies estat mai a Barcelona? Sí, amb els meus pares, quan tenia 10 anys. I amb l'escola ja de més gran. Jo no hi he anat mai. De fet, gairebé no m'havia mogut del poble. Dóna'm el drap. Crec que ja està. A veure... Engega'l. Tot ple. No podrem passar. Haurem d'anar a voltar. M'ho estimo més. Jo també.
No està destruït. Fixa't. Una llar de foc. Passem la nit aquí? Sí. De conduir tinc el cos desfet. Ajuda'm a arreglar això una mica. Ja és ben estranya aquesta arma. Sí, però eficaç. Demà podem provar-la una altra vegada. Sí, quan sigui de dia. A vegades penso que no prenem prou precaucions. Ets bonica, tan blanca. M'agradaria ser com tu. O a mi com tu. Allà al poble. Se'n reien. El poble ja no existeix, Didac. I després de nosaltres, els nostres fills i els nostres descendents ja no hi pensaran més en el color de la pell. Quants anys creus que tardarà a haver-hi tanta gent com abans? Si no queda ningú més, molts. Milers i milers. Se'n recordaran de nosaltres. No ho crec. S'ha acabat la benzina. Aquest també té gana.
Què et passa? El mar. És clar, no l'havies vist mai. No. Ni una barca. Popa. Proa. Atura't. Sembla que hi ha una cosa escrita. També som supervivents!